com estalviar diners mitjançant deduccions fiscals per la teva assegurança de salut. En Manel té 42 anys, és fotoperiodista i amant de les càmeres antigues. Viu amb l'Anna, de 40 anys, infermera a la planta de nounats i una enamorada del cinema clàssic. La seva filla, la Rita, té 4 anys i ja és una gran dibuixant. En Manel i l'Anna ho tenen clar. Volen protegir la salut de tota la família per estar tranquils i es plantegen donar-se d'alta d'una assegurança de salut. No d'una qualsevol, sinó d'una de Mútua General de Catalunya, perquè saben que ofereixen les millors cobertures. Però quin és el cost? El fet que en Manel sigui autònom pot ajudar? Sí, i veurem com. Una assegurança de salut de la Mútua suposa un cost de 64,63 € al mes per en Manel, el mateix per l'Anna i 59,93 € al mes per la Rita. Si ho sumem, tenim un total de 186,19 € al mes per tota la família, que multiplicat per 12 és un cost anual de 2.234,28 €. Però si tenim en compte que en Manel, per ser autònom, gaudeix d'una desgravació fiscal de 500 € anuals per persona, que pot deduir-se en la seva declaració de la renda, es pot desgravar 1.500 €. Per tant, el cost anual de l'assegurança de salut de la Mútua per tota la família és de 734,28 €. Això vol dir que tenir la tranquil·litat de gaudir d'una assegurança de salut de qualitat per a tots tres suposa només 61,19 € al mes. Interessant, oi? I com és que en Manel i l'Anna saben que la Mútua General de Catalunya és la millor opció per la salut de la seva família? Doncs perquè inclou les millors cobertures i el quadre mèdic més ampli. A més, com a avantatges exclusius, en Manel disposarà de sales per organitzar reunions professionals. I la Rita podrà participar en tallers per reforçar el seu desenvolupament intel·lectual i fer festes pel seu aniversari amb animació i regals. I és que la Mútua, més que la teva asseguradora de salut, és la teva companya de viatge.